Ràdio Ciutat de Tarragona presenta Distàncies curtes. Josep Maria Àries i Tomàs Carot. Benvingudes i benvinguts a Distàncies curtes. El 8 de març és el Dia de la Dona, el Dia Internacional de la Dona Treballadora. Per això avui portem una que va participar en la Constitució del Bloc Feminista i la creació del Centre de Planificació Familiar a la Tarragona dels anys 80. Encara activa, com veurem. Avui la convidada és una cabera, una dona nascuda a la Cavallau, actualment del Tebre, que viu a cavall entre Tarragona i la seva localitat d'origen. És doctora en pedagogia, diplomada en infermeria, màster en antropologia de la medicina i especialista en salut pública i pediatria. Ha desenvolupat la seva trajectòria en el món de la docència universitària, combinant el seu coneixement científic i professional amb l'acció social en benefici de les dones. Ha estat un referent en l'activitat sindical del món universitari, treballant en benefici de tot el personal. L'any 2022 va ser guardonada amb la Medalla al Treball President Macià, que otorga la Generalitat de Catalunya com a reconeixement a la seva trajectòria en el món de la docència universitària, combinant el coneixement científic i professional amb l'acció social en benefici de les dones. És directora del curs Dones, Salut i Educació, que imparteix fa 18 anys a Deltebre, i també coordinadora de la comunitat Júbilo URB. Ha publicat diversos llibres. El darrer, el seu primer poemari, Amb l'eix trencat, el sud em crida. Fa 15 dies, Deltebre va constituir el Consell Municipal de Dones i la va escollir delegada. Als 71 anys segueix col·laborant en mitjans de comunicació. Donem la benvinguda a Rosa Queralt i gràcies per compartir aquest temps de conversa a Ràdio Ciutat de Tarragona. Moltes gràcies, bon dia. Per on comencem en tot això? Llavors començarem pel final. Val. Què se sent quan el teu poble et nomena delegada del Consell Municipal de Dones, és a dir, trencant el malefici de que nadie es profeta en su tierra, per dir-ho d'alguna manera, no? Bé, pues a veure, tot i que és de repetició, perquè ja havia estat abans, havia estat els altres 4 anys, t'he de dir que sempre m'emociona quan les dones van decidir que tornés a ser jo la delegada. Tot i que a vegades penso que tinc molta feina, però que evidentment al representar-les o l'estar al costat per a poder fer polítiques de dones i fer coses per a transformar la societat, al meu poble en aquest cas, pues la veritat és que em dona molta alegria i, bueno, i molta emoció també. La memòria és curta i a vegades la ignorància no ajuda. Això del feminisme es pensen que alguns, que és un invent de fa 4 dies, com ho és el del mediambientalisme, però ja trobem antecedents al segle XVIII i ha plogut una miqueta. Jo no sé si, vist en perspectiva, creus que estem una mica millor o no? I després et faré referència a unes dades que publicava La Vanguardia fa alguns dies i que no conviden precisament a l'optimisme. Sí. Com ho veus tu, així, a grosso modo? Sí, a grosso modo. El feminisme ve de lluny i estem en unes etapes diferents. Al principi es va lluitar per aconseguir una cosa tan simple que ara la tenim, que és el vot. Hem aconseguit moltes coses, perquè evidentment, si recordem l'Espanya franquista, justament quan vam constituir el Bloc Feminista, que primer era un moviment de dones de Tarragona, llavors no teníem ni dret al divorci, ni dret a la pàtria potestat, ni dret a poder viatjar soles, ni dret al treball sense el permís del marit, perquè recordeu que Franco va dir que les dones sortirien dels tallers i de les fàbriques. No podien cobrar el salari. En altres, per exemple, aquí a Catalunya, que tenim divisió de béns, aquest règim matrimonial ens podia facilitar que nosaltres treballéssim i cobréssim el nostre salari, però el reste d'Espanya, que tenen un altre dret civil referent al matrimoni, jo havia vist a l'Hospital Joan XXIII als anys 70 companyes que anaven a cobrar el sobret, perquè llavors cobràvem amb un sobret transparent, anava el marit. Llavors les dones treballaven i el marit cobrava, d'acord? ¿Vale?
no podíem viatjar si no teníem la canastilla feta de la secció femenina. No teníem dret als anticonceptius, no teníem dret a l'avortament, no teníem dret a un tracte just per la llei, perquè la llei de l'adulteri no era el mateix per a l'home que per a la dona. Per a l'home l'havien de trobar infraganti amb un senyor o una senyora, però la dona, la sola sospita, ja era motiu. Per tant, que hem avançat, sí. Que ara estem en una altra fase, també. Aquestes dades a les que feia referència, que es publicaven a La Vanguardia, feien referència a dades del CIS i que parlaven de la sensació de que la gent jove, que són el futur, doncs sembla que els nois s'han tornat més conservadors, mentre que les dones continuen apostant per una visió més liberal de la vida. Fins i tot, aquí parla d'un percentatge que a mi em va fer esgarrifar, que diu que un 44% dels homes que van ser entrevistats consideraven que amb això de la igualtat s'ha anat massa lluny. Sí, no? Claro, s'ha anat massa lluny. Imagina't, tot el que t'acabo de dir s'ha anat tan lluny com això que t'acabo de dir. El que passa és que, efectivament, ara reivindica que la dona s'ha incorporat al món laboral, però l'home no s'ha incorporat al món de família. I llavors què passa? Que la dona té la doble jornada, no? I l'home ara té que aprendre a també que tot el tema de cures, ja sigui dels fills o dels grans, perquè abans qui se n'encarregava dels pares del xic? La nora, no? O sigui, sempre la dona ha sigut la cuidadora. Llavors ara els cuidadors se diu, escolta, també et toca perquè ets persona i, per tant, ton fill també és ton fill. Dóna-li el biberon, canvia'l, aixeca't per la nit, etc. No? Clar, això són pèrdues per al benestar, entre cometes, de l'home que pensa d'una manera determinada, és a dir... Pel patriarcat. Exacte. És a dir, a l'home que, en definitiva, ja li va bé el patriarcat, perquè... És tan antic, no?, com a que vivim en una societat patriarcal, encara que les dones tinguin el fill, que això també és una conquista feta. Quan, per exemple, abans paries, quan jo vaig tindre un fill, jo vaig anar a registrar-lo i em vaig barallar amb el senyor que estava allí. Com eren uns temps així, ja que anaven les coses canviant, al final me va acceptar. Però tu no podies manifestar el teu fill. Tu no podies anar a registrar el teu fill. Llavors el cognom és el cognom del pare. I quan diuen, és que la mare també té cognom. No, la mare té el cognom del iaio mater. Però les dones no tenim més que un nom de pila. O sigui, els cognoms són de l'home. És a dir, no hem arribat ni al pacte. Perquè a la millor diuen, escolta, pacte, què vols fer? Que es digui Queralt o que es digui Casanova? Per exemple, o dir, mira, ni Queralt ni Casanova, jo què sé, li poso una altra, no? O sigui, no s'ha arribat a aquest punt. No s'ha arribat ni inclús a posar el del iaio de mater davant, no? O sigui, només ho va fer Franco, perquè li va interessar en ell, però només no va hi haure possibilitat de ningú més. Llavors, clar, aquestes pèrdues, doncs això, hi ha homes que no entenen que ells també són víctimes del patriarcat, perquè en definitiva els fan fer coses que ells inclús poden anar en contra de la seva pròpia naturalesa, perquè no és bonic cuidar un fill. Semblava que s'havia avançat i que, sobretot a les societats urbanes, es compartia més la feina. En una societat que cada cop, malauradament, s'està dretanitzant, hi ha aquesta involució, és així, que es digui que s'ha anat massa lluny, vull dir que és una cosa que, a més, si la Constitució parla d'igualtat, per tant, seria contravenir la Constitució, no? Efectivament, contravenir-la i tot el que s'ha lograt fins ara. És a dir, si ara hem aconseguit que les dones puguem tindre la pàtria potestat, jo recordo un cas que ens va passar al bloc feminista d'una senyora que va vindre a demanar-nos ajuda perquè li havien retirat els crios, no? Què li passava amb aquella senyora? Que el seu marit la reava a base de bé, és a dir, cada dia era violència de gènere, que ara ha sortit i es veu i tal. Què van fer? Van ser apartar-li els crios a ella.
O sigui, perquè ella se'n va anar de casa i va ser abandono de l'hogar. Llavors vam anar a l'Arquebiscat a dir que per favor ajudessin. I ens van quedar fetes de pedra, perquè el que ens van dir és que les dones havien de tindre paciència. De fet, el paper de l'Església catòlica, especialment, en tot aquest món de lluita per la igualtat és ben galdosa. Ahir, o fa pocs dies, França aprovava per una immensa majoria de les diputades i dels diputats el preservar el dret a l'avortament en el text constitucional francès. Sí. Amb vot a favor de gent d'esquerres, de dreta i fins i tot d'extrema dreta. Sí, sí. I l'Església francesa li va faltar temps i el propi Vaticà per sortir dient que això no està bé, que atempta contra la vida. És aquesta lluita, aquesta dinàmica d'uns que estirem per un cantó per aconseguir aquesta equitat i d'altres que volen preservar, encara que sigui de forma camuflada o maquillada, aquesta estructura patriarcal, piramidal, en la que evidentment les dones i els homes no tenen els mateixos drets. Efectivament. Jo quan ho vaig sentir per la televisió vaig pensar, ostres, això és una cosa a tindre en compte, perquè clar, jo he sigut tota la vida i he treballat, ja ho ha dit abans Tomàs, que jo he treballat en planificació familiar i a les Beceroles, quan no teníem res, ja quan van obrir el centre, i llavors ja va ser una altra cosa. No he concebut mai l'avortament com un mitjà anticonceptiu. Mai. O sigui, per aquí s'ha de fer molta força i molt de treball perquè mai sigui això. Però el que sí és veritat és que hi ha abusos, i l'Església n'està plena, i abusos i embarassos no desitjat, i a més la moltes vegades aquestes violències s'exerceixen des de la mateixa família. Els pobles ho sabem, aquella és filla de son pare, no? A veure, la neta resulta que és neta de... és neta i és filla. Hi ha moltes coses d'aquestes que han passat i que han circumstàncies en què les dones es veuen obligades. No és un caramelo dolç, no. Jo he vist patir gent. I llavors, vull dir, això és una cosa que s'ha de tindre regularitzat i no fer una doble moral per un cantó. Perdono el que ha abusat de la seva pròpia filla, per dir-ho així, i per un altre cantó la condeno, perquè he de dir, recorda-te'n de tots els dies. És molt fort. El teu ventall de treball i lluita per les dones i el feminisme és molt vast, però també des de l'òptica professional, en el seu moment, quan encara exercies, no, d'infermera, també has estat membre del Consell Executiu de l'Associació d'Educació per a la Salut, del Departament d'Ensenyament i de la Societat Espanyola de Medicina d'Emergències. Lo d'emergències té a veure amb la teva tesi. Sí. Viure amb risc, publicada l'any 2003, però que va redactar l'any 2000, i Viure en risc porta el subtítol Preparació de la població per a fer front a accidents majors, catàstrofes, sinistres i calamitats. Va ser a partir de l'experiència com a supervisora d'urgències la nit de l'atemptat al RAC d'en Petrol, l'11 de juny del 1987. I el treball va estar guardonat amb el tercer premi d'investigació social per a tesis doctorals de protecció civil. No? Sí. Com se't va ocórrer posar-te en este berenjenal? Sí, en este fregau. Pues mira, potser perquè sóc sensible al que passa, no? I primer que tot, el que em va impactar molt va ser els alfacs, no? A veure, pensar que allò que havia passat, aquella bleve que va arrasar a les 2 del migdia, quan la gent estava dinant, en els cotxes al costat, tot aquell drama, allò em va posar la pell de gallina. I quan va passar lo de Repsol, que jo dormia com una santa i mantindre que despertava perquè no em vaig enterar ni de res, llavors va ser quan vaig baixar a urgències a veure què passava, no? Perquè jo estava de supervisora i teníem que preparar coses. I quan baixava a l'hospital, doncs veia la gent que anava en la carretera de Valls, tota la gent a peu, i tota la gent d'allí, el que diuen abans, Prolongación Pío XII, al costat del Corte Inglés, tota la gent en camisó i en pijama i de qualsevol manera al carrer, no?
Això ja va impactar i després doncs, vam estar preparant tot allò per a si venien cremats, tenint la idea dels alfacs, i la fogardina que es veia. I llavors doncs, vam preparar per cremats i tal, i l'única gent que va vindre a l'hospital va ser gent gran, que venien a peu, amb el pijama i la bata, amb les medicines, les claus de casa i si tenien un animal domèstic amb el gosset. I llavors vam habilitar la sala de juntes amb aigua i això per rebre la gent. I van ser aquella gent que em va ensenyar. I vaig veure que estàvem més preparats que nosaltres i vaig pensar, aquesta gent ha viscut una guerra i nosaltres no. I a partir de llavors vaig començar a fer el pesat anant demanant plans d'emergència. I m'hi miraven tots com a que no estava afinada, no? Perquè em deien, però això és molt perillós, això és molt perillós. I pensava, per què és perillós si és el que hem de tindre? I a partir d'allí va ser quan vaig a començar a recopilar informació, guardar retalls de diaris i coses d'aquestes, per a després, quan me vaig posar a fer pedagogia, i quan vaig acabar pedagogia ja tenia la tesi, tot el treball que hem fet. I per tant, doncs això va ser l'entrada, diríem. La gestió del risc té a veure amb la cultura del risc, no? Fa pocs mesos vam viure un episodi, el d'una explosió i coaxe, que hi va haver, doncs, malauradament, morts, treballadors i algun veí. I la reacció de l'administració no ha estat excessivament àgil. Finalment, sembla que s'han posat les piles amb els plans d'emergència, amb les alertes. Jo no sé si es torna a demostrar que la gent, ara parlaves d'aquesta gent gran que tenia l'experiència de la guerra civil, no? de protegir-se, no? I de protegir el seu, si la societat continuem anant molt més ràpid, molt més de pressa, que no pas les administracions i els administradors a l'hora de prendre decisions amb aquests temes que són delicats, que són impopulars. Són impopulars, poden posar d'allò de l'empresa, de què ves que estem fent, però jo penso que no s'està fent... A veure, jo ja sé que fan tot el que poden, però que penso que a nivell de la comunitat no es fa. Perquè toquen les sirenes. Que jo quan vaig llegir la tesi recordo que una de les coses quan vam presentar el llibre dia és que hi ha unes sirenes que no sentim el soroll, no sentim com sonen. Després, fent classe... sonaven les alertes i preguntava als alumnes què hi ha que fer i no ho sabien. Per tant, això encara no... Podem utilitzar els pàrquings com a lloc de refugi? Estan en condicions per a poder-se tancar les ventilacions? La gent de les botigues sap que en un moment d'alarma pot tindre gent allí dintre i se'n pot refiar o tancarà les portes ràpidament perquè no li prenguin les coses? A veure, hi ha una sèrie de coses que jo trobo que a nivell civil falta molt de treball. Però també et diré que quan jo vaig fer la tesi després de Protecció Civil, que bueno, ens van donar el guardó i tot això, justament no com volien, perquè va sortir lo de la guerra del Golf i era el d'interior, era Mariano Rajoy, llavors ens va donar la Cospedal, no? el diploma. I llavors, doncs, van a començar a fer algun congrés perquè hi havia una persona, un sociòleg, que tenia molt d'interès dins de Protecció Civil, però després no hi havia ni una peseta, ni un euro després, bueno, ja va ser l'euro, per a poder fer recerca, per a poder endinsar-se, per fer, per exemple, estudis de vulnerabilitat, però a les escoles, als centres de treball, etc. Sí que han sortit els plans de protecció, més val això que no res, però sí que ara no em dirien que estic faltada demanant un pla d'emergència, però evidentment queda molt per fer, queda moltíssim per fer. Hi ha una conclusió que, redactada fa 20 anys, crec que encara té vigència. Diu, la desinformació és, per a alguns, culpa de la mateixa població que s'acomoda i no es preocupa. Jo crec que això també forma part de la idiosincràsia d'aquí, no? Dir, oh, és que no sabem res, bueno, què vols saber? T'has preocupat en saber-ho, el que tu ara explicaves, no? Mm. Vull dir, la pedagogia s'ha de fer a nivell de població.
I això podria ser vàlid també per a feminisme, per a tot, no? Des d'un punt de vista transversal. Evidentment, perquè d'entrades és el que dius tu. O sigui, tu vius amb una població que té avantatges per tindre la indústria que té, perquè les té, i té desavantatges, i és la moneda, no? I aquí tenim una concentració de població i de producció, no? Però llavors, si tu tens una moneda, has de saber el que tens de positiu i el que tens de negatiu, i llavors a preparar-te, perquè evidentment tu has de saber abans dient, és que quan hi ha una explosió d'aquestes hi ha que posar esparadrap o cinta aïllant els d'això, perquè no fem normatives i ajudes perquè la gent tingui unes finestres que no es trenquin en una explosió. Vull dir, totes aquestes coses ha de ser la gent que ho demana i per lo tant que s'informe de lo que hi ha del mal que ha de patir, no? I llavors vull dir que els altres que també burxen. Jo aquí discrepo una miqueta. Penso que no podem fer responsable absolutament a la població perquè no demana informació, quan la informació està en l'origen, en les fonts, i les fonts dels riscs potencials estan en la indústria i estan en les administracions que regulen les ubicacions de les empreses, siguin petroquímiques o nuclears. I per tant, a mi em sembla que el punt d'origen està en la voluntat de transparència de les administracions d'agafar el brau, el toro per les banyes, sí. I reconèixer que hi ha una realitat i normalitzar-la i facilitar la informació. Fa uns quants dies teníem en aquests micròfons l'Àngel Juárez, que ha estat un lluitador controvertit a vegades en la defensa del medi ambient, i explicava anècdotes també de les dificultats que havia tingut a l'hora de reclamar informació o acció a l'administració. I costa d'entendre, i en un programa que es diu Distàncies curtes, que senten curtes les distàncies entre els administradors i els administrats, això no es faci amb naturalitat. Sembla que els arrenquem un queixal perquè es qüestiona la integritat de les empreses quan les mateixes empreses estan fent reivindicacions l'última dècada d'esforços per la millora de la seguretat, no? Llavors jo qui faig realment responsable és el por dels administradors, dels polítics, que li tremolen les cames a l'hora de normalitzar una situació que és la que és, de que vivim en un entorn en el que hi ha riscos potencials. També hi ha riscos pel sector turístic, que concentra centenars de milers de persones, que hi pot haver una allau. Fa 4 dies vam viure malauradament un accident a Port Aventura, no? Sí, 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 sí. I pensa que jo recordo que quan vaig presentar, bueno, quan vam fer el llibre, una part, diríem, de la tesis, una part curta, hi havia uns dibuixos del NAPI que jo els havia anat col·leccionant, no? I llavors hi havia un que es veia la petroquímica en una quantitat de fum, no? I un regidor encarregat de medi ambient d'aquest ajuntament, en aquell temps, em va dir que allò no calia. Jo li vaig dir, però vostè no ve de Valls algun dia, o vostè no veu, o no va a Sant Salvador i veu la petroquímica, que té aquest fum, eh? Això no ho han de posar, això no ho han de posar. Què vol dir això? És una negació del risc. I per tant no saben on viuen aquesta gent. Llavors, a les empreses, evidentment, va començar tot amb Seveso, no? Van estar 2 mesos, o sigui, el meu treball de camp, com jo no tenia diners per accedir als fitxers de les indústries per saber els conats d'emergències, emergències parcials, etcètera, etcètera, que podien hi haure, me'l vaig dedicar a fer de premsa. O sigui, em vaig llegir uns quants diaris d'aquest país i analitzar les diferents fonts de la informació. I van tardar 2 mesos a dir que havia hi hagut aquell. I a partir de llavors és quan se va començar a fer la directiva de Seveso i després se va anar fent més gran. Per què? Perquè llavors hi havia poca indústria i a partir de les dècades 60-70 va començar a créixer la indústria. I per tant van a començar a créixer els accidents i les normatives. Llavors, clar, s'ha de tindre claríssim on estem vivint i posar les mesures adequades perquè des de les... Nosaltres vam fer, quan vam fer una vegada un simulacre a Bonavista, me van dir a mi, i jo vaig demanar a un company de psicologia que m'acompanyés per fer un estudi de vulnerabilitat d'una escola. L'informe, a veure, jo vaig aplicar tot el que sabia
i mai més m'han dit res més. O sigui, mai més. Però clar, aquella escola, que era una escola de Bonavista, tenia una entrada d'aire, que no es podia tancar, amb la qual cosa, confinament de què? No? I sabem que la mesura de confinament és l'adequada, perquè evidentment ho vam veure a Flix, no? Quan va haver la... 42. Exacte. Llavors ho vam veure allí, la gent estava dormint, tancadeta, feia fred i només es van contaminar els que estaven al bar, que van sortir al carrer, però els altres no. Llavors, si l'escola, a més, tenia el que diuen ells, bueno, eren prefabricats, si era a l'estiu o ara que fa caloreta, aquells crios tancats, sense posar l'aire condicionat, allí els agarraria un cop de calor i els tindrien que portar tots a l'hospital. És a dir, això és el que s'ha d'estudiar, això és el que s'ha de veure. S'ha de veure a quin... I tot i això, fent-ho, sempre hi haurà la possibilitat d'errar-la. I després, a les indústries han d'estar d'acord que tenen que guanyar-se la vida, jo no dic que no, però també han de complir les normatives i han d'estar amb el flagell allí per a realment demanar allò que toca i sancionar. El que passa que com a comunitat hi ha una diferència, jo no trio les empreses que venen aquí, jo no les trio. I per tant, benvingudes, i si compleixen la normativa, fantàstic, creació de riquesa, de llocs de treball. El que sí que trio jo són els meus representants. I per tant, abans, quan parlaves de regidors de medi ambient i no posarem noms, potser perquè en algun moment hi havia portes giratòries i al regidor de medi ambient li interessava molt més mirar cap a una altra banda que no pas assumir les demandes contrastades que podíeu fer vosaltres o moviment veïnal i prendre mesures al respecte, perquè era incòmode, perquè potser qüestionava el seu confort. Clar, però dels polítics hi ha que van a servir i n'hi ha que van a servir-se. Llavors, el que va a servir està a la disposició de la gent i procura i es treu les hores de son perquè realment la gent estigui bé. Això és servir, què és la funció del polític. Ara, si resulta que l'únic que esperes és callar perquè després o que em passen un regal per Nadal... I no n'aprenem, perquè ara tornem a estar immersos en un altre cas de corrupció, aquest cas del Coldo, amb una cosa tan sensible com la compra de mascaretes en plena pandèmia. Sí, sí, és que és molt gros, això. Jo no sé si és que hi ha una part de la societat, i tu això ho has analitzat, que no sé si està malalta o fa veure que està malalta o que no és conscient de que estem jugant amb la salut de la gent, amb el futur de la gent jove, no? Sí, bueno, no, si tu no vas a servir, no penses en la gent. Si tu no tens vocació de servei, no penses en la gent, penses en el teu voltant i el que pots treure. I si aquí sempre es deia, ara potser ja no ho diuen, però abans de dir, és que si no ho fas és que ets tonto. No? Llavors, a veure, era també un tarannà, una forma de funcionar, no? Suposo que 40 anys també pesen en la cultura d'un poble, no? En la que ja no hi havia cap control. No, dic que hi ha l'última frase del llibre, de fet el llibre acaba així, això està redactat fa més de 20 anys, diu, la manca d'informació genera, i potser seria la síntesi del que hem estat comentant, la manca d'informació genera conductes de pànic, desordre, disgregació dels grups de la comunitat i, sobretot, que una informació no donada o mal donada genera desconfiança en l'administració. Certament. Potser en això tancaríem i obrir un altre meló seguint el fil de la teva creativitat. Una altra de les obres que vas fer és Aigua Genolls, Les dones del Delta, escrita el 2007, dedicada a la mare i les iaies, i que va per a les dones de fang i mar dolça que estimen la terra. De totes elles he après que la mort i la sort beuen del mateix got. És un llibre, pels que no coneixen el Delta, seria gairebé d'obligada lectura perquè descriu molt bé totes les tasques de l'arròs, però també de la feina amagada de les dones dins de l'arròs, perquè sí, els plantadors, els homes, però les dones tenien el seu paper, no? Com se't va ocórrer fer el llibre? Perquè, a més, està tot ple de cites de dones que expliquen la seva experiència.
Bueno, jo abans has dit que ningú és profeta a la seva terra i efectivament quan era jove jo era una mica... me tenien algun grup, el grup... Proscrita. El grup, sí, em van despertar. Va hi haure un grup d'homes que eren, suposo que molt dretans, i van anar a dir-li a mon pare que no tornes més perquè vaig fer un míting i... I no li va agradar. Vaig deure dir moltes veritats, però que no van agradar. Llavors, una de les coses que em va dir mon pare és tornar al poble, perquè jo li vaig dir, ja no tornaré més. No tornaré més, i com sóc així, sóc ruda també, doncs vaig pensar que no aniria, per a què, no? I llavors mon pare em va dir, torna al poble, que has fet moltes coses i pots ajudar molt. I llavors va ser quan vaig dir, mira, el que vull fer és el treball de l'arròs, però amb ulls de dona. I bueno, vaig fer quasi 40 i pico entrevistes entre homes i dones. Feia lo de la bola de neu, i llavors un m'anava dient una cosa, l'altre una altra. Me van donar un ajut per a la recerca i la veritat és que va estar molt bé perquè vaig conèixer en profunditat tots els treballs que es feien, que els que feien les dones, i a més hi havia moltes coses que jo ja les havia vist. A casa ma mare no anava, havia anat a l'arròs. I llavors bueno, doncs va ser això, entrevistar moltes dones i veure el que feien, veure que hi havia desigualtat a tope perquè treballaven les mateixes hores, cobraven 25 pessetes menys pel fet de ser dones i arrencaven a l'hora i acabaven a l'hora, o sigui, igual que tots. I llavors, bueno, doncs tot això fa que, evidentment, pues tingué la seva repercussió després a l'hora de fer els treballs. I com, per exemple, en situacions més delicades per a les dones, en la menstruació, ara que també es parla de la menstruació i tal, estos dies, com elles anaven tot el sant dia allà. I en condicions bueno, pues que potser pues no eren les òptimes, oi? I després també bueno, pues temes com el paludisme, que la gent anava amb la quartana, no? Que li diuen quartana, i tenia febre, i llavors se tenien que posar allí arraulits als màrgens perquè tenien aquelles febrades, anaven a peu perquè no hi havia cotxes ni motos ni res, després ja venia a veure motos i bicicletes, màquines. I llavors les màquines, i llavors a veure, la gent va patir molt, no? I les dones també, evidentment, perquè havien de fer a la doble tasca. Havien de preparar el menjar per als que estaven a casa, més la mescla, que es diu la mescla, el menjar que s'emporten al camp, per a ella i per a l'home, si per exemple anava amb l'home, i llavors havia de deixar la casa arreglada, i després quan arribava doncs, les gallines, les vaques o el que tingués. Per tant, no era solament estar 8 hores amb aigua, ginolls i en l'ollom doblegat, no? Sinó que era el que després tocava a casa. Un matís, potser, perquè la gent ho acaba d'entendre, tot això és d'abans de la mecanització, sí, sí, del camp. I un dels testimonis, la Marieta, a la pàgina 72, revela: vaig anar a l'arròs als 13 anys, per un plan familiar. Anàvem tu per a mi i jo per a tu, el que es diu colloga. En una colla havies d'anar al ritme de tots, per a la família en plan tranquil. Als 15 anys vaig anar a donar garbes a la colla i en acabat ja a birbar i plantar a la colla. Vull dir, és un testimoni de com ja en infància, en preadolescència, la gent, les dones sobretot, s'incorporaven a feines. Sí, sí. I la que era ma mare, per exemple, que havia tingut diverses malalties infeccioses i tal, i era una dona fluixa, no? Pues, moltes feines no les podia fer, però llavors, per exemple, pues, donaven garbes o donaven aigua, eren aiguadores o estaven a la trilladora. Vull dir que solejar i això ho feien totes, vull dir que tirar l'arròs, perquè tampoc no hi havia la cambra arrossera, que s'emporta els sacs d'arròs i els passa per allí, els asseca. Totes aquestes coses no hi havien.
El feminisme és un moviment social, és també un moviment polític, però és un moviment cultural, no? Ara, tornant amb aquest article que citava de la Vanguardia de la dretetització de la gent jove, dels nois, i de que les dones són les que estan aguantant encara el ciri, en algun moment parla de que ja no és una divisió entre visions d'esquerra o de dreta, sinó parla d'una cosa molt més profunda, no? D'un problema cultural i identitari que té a veure amb quin és el paper, quin és el rol de l'home, quin és el rol de la dona en la societat. Jo no sé si comparteixes que aquest és el nucli i com veus com s'està gestionant en l'entorn familiar, en l'entorn de l'escola, de la universitat, de la feina, de l'oci. A veure, el nucli està amb el patriarcat, o sigui, el patriarcat com a doctrina, no? Que és el que guia, com a doctrina política, que guia una manera de fer de la societat. És a dir, estableix la divisió del treball en productiu i no productiu i, a més, assigna, si ets un home o ets una dona, una sèrie de rols. És a dir, tu com a home o tu com a dona t'has de comportar d'esta i d'esta manera. En el moment en què tu transgredeixes això, és a dir, que tu te fas fora dels papers assignat, del rol assignat, del paper, evidentment ja estàs en contra d'aquell postulat polític que és el patriarcat. En el moment en què hi ha un home que no vol fer aquestes coses, és a dir, ja se li atribueix que si és un doneta, que si és un farel, o que si és tal, que si és qual. És a dir, se'l critica. Per tant, en el moment que se té una concepció de l'home fatal, no? Jo crec que, jo sempre dic que el feminisme no és el contrari del masclisme. El feminisme és una manera de lluitar per la igualtat. I el masclisme, que emana del patriarcat, es basa en unes lleis de desigualtat total i absolutes. Perquè és el que busca, en certa manera, que l'altre és diferent, no? L'altre és diferent, i com és diferent, pues no és com tu, i llavors tu tens més que l'altre, no? Llavors, evidentment, si als nois ara els hi passa que de cop i volta la història de que tenen que tindre uns papers determinats i esperen de l'altre que també tingui uns altres papers, doncs llavors és un xoc. És un xoc cultural, evidentment, perquè els homes teniu que fer la vostra revolució. És a dir, vosaltres teniu que parlar de les vostres masculinitats perquè també estan posades en la cultura, que juga un paper molt important, perquè ara estava pensant justament en les noves modes musicals, no? El reggaeton i d'altres, en el que hi ha unes lletres que fan fredat, no? D'una visió patriarcal elevada a l'enèsima potència, i això ho estan consumint la gent jove, gent que potser tu trobaves a les classes a la universitat fa 4 dies, no? És a dir, el patriarcat té la complicitat de la indústria cultural de gran consum? Sí, evidentment, és el que domina el món. A veure, totes les comunitats que tenien un sentit diferent han estat abolides. És a dir, no et dic jo que fos extens la qüestió del matriarcat, val? Que no, però sí que hi havia societats matrilineals, que ja no n'hi ha. No? Inclús l'altre dia la presentació del llibre de la Margarita Arizeta a Les dones del lli deia que la transmissió del cognom feien de la casa, i de la casa fos el pare o fos la mare, i es mantenia una certa diríem línia matrilineal. Clar, això ja està abolida. Què és el que impera? És això, és el patriarcat, és els rols, és la divisió del treball en funció dels sexes, el cuidado totes les tasques de cura per a les dones i totes les tasques de representació per als homes, no? Les dones a casa i els homes a representar.
Potser lluitar contra això és el que et va portar a escriure el conte La princesa llesta fa una enquesta, perquè és un conte il·lustrat i dedicat a totes les xiquetes i xiquets que lluiten per ser autònoms, joiosos i solidaris tots els dies del calendari. Sí. D'alguna manera és això. Això va ser un projecte molt bonic que també ens va finançar la Caixa i la Fundació de la Caixa, i llavors ho vam fer a les escoles del Delta. Vam fer a les escoles de Deltebre, Camarles, Sant Jaume i l'Ampolla. Ens faltava l'Aldea, però no vam poder contactar. I llavors vam fer... La idea era a promocionar les cures, no? Però des de menuts ja. I llavors era d'explicar des de les cases, no? De com eren les cases i com eren i com són, quines coses se feien a les cases, qui feia el menjar, qui feia... O sigui, vam fer una sèrie d'enquestes amb les quals es veia quin paper feia el pare, pues canviar les bombilles, vale? I això cada quan ho fa, no? Pues quan se fan i quan dura una bombilla. I llavors ho fèiem i ho estudiàvem. I després vam fer també uns tallers d'això, que eren, per exemple, explicar des del principi del món com anava vestida la gent, quins materials utilitzaven i tal. I després acabàvem en una rentadora que vam fer de on es va fer el fuster, de xapa, i llavors tenien que primer separar les robes, tenint en compte si eren de cotó, eren de lli o eren de sintètiques, i després tenia que passar per l'estenedor, tenia que passar... Tal, fèiem totes les tasques domèstiques, no? I després també per a taula. Per a taula, ben parada, teníem tot una cosa de plàstic perquè els crios se posessin, i acabat passàvem nosaltres, totes les dones dades, que és l'associació que va sortir del curs de Dones, Salut i Educació, i llavors ens valoraven el que havien posat al plat. I els hi fèiem valorar a ells a veure si allò era una dieta adequada o no era una dieta adequada. És a dir, vam tocar molts de fronts. I el conte era una manera d'engegar, era una manera de començar a parlar. Els mestres, encara quan veuen, me diuen: i no tornareu a fer allò? Però bueno, va ser amb molta implicació també de les dones, que van ajudar, pues, a estendre la roba, tot això. Va ser molt bonic, va ser un projecte maco. L'expansió de l'extrema dreta seria una mica el corol·lari d'aquesta part de la societat que no acaba d'entendre la igualtat? Ho dic perquè ho estem veient a tot arreu, no? Sí, sí, sí. Catalunya potser continua sent una mica excepcional, però la resta de l'estat espanyol hem vist l'entrada de Vox, que té uns principis que no tenen res a veure amb la lluita que tu portes fent des de fa dècades. No, perquè ells es basen en la teoria de la inferioritat. Les dones són inferiors als homes i, per tant, tenen que estar a casa, no? I a mi el que me posa de los nervios és allò de dir les xiquetes, les xiques. Pues xiques, no sabeu el que teníem en esta gent, no? O sigui, que ja ho havien esmenat abans i encara n'hi ha més. Teníem tantes coses que evidentment haurien de pensar-se una mica. Però clar, en aquell temps també teníem la secció femenina del moviment. Jo vaig agarrar vaig estar al col·legi de la secció femenina aquí a Tarragona quan vaig vindre als 17 anys, i tenien el que diem mandos, no? Eren, jo em recordo la directora que ens feia discutir de política, i pensava jo, però la dona va molt adelantada, no? I més entestava. Per tant, hi ha dones que donen suport a aquesta extrema dreta que van en contra d'elles, però també entraria en això, per exemple, ara també que hi ha hagut protestes de les dones que estan a l'església demanant que no siguin les que renten la taula del bisbe, sinó que realment tinguin un altre paper... Però també, bueno, no veigues, han tocat el pal de paller del patriarcat. I clar, jo a vegades em pregunto com és que hi ha tantes dones que van a missa. Perquè clar, tenint el que tenen, no? O sigui, amb el que d'allò penso, ostres, és que és per estar en lluita, no? Per tant, si cada vegada, si no entenem que el patriarcat ens fa
mal als homes i a les dones, no són les dones les més perjudicades, perquè ens han tallat els drets que com a persones humanes tenim, no? Però llavors, vull dir, és una cosa que s'ha de replantejar els homes, eh? En sèrio, és allò. Diuen, jo me'n recordo que una de les coses que lluitàvem molt quan vam fer el bloc era que, com jo militava al SUC, llavors, volien estar a les reunions. I dient que allò ho havien, que era un problema d'homes i dones. I dient, no, no, no. Nosaltres hem de discutir sobre el nostre. Nosaltres hem de prendre les decisions sobre nosaltres. I llavors és el mateix. Els homes també s'ha de posar a discutir sobre el que els hi perjudica este masclisme. Perquè no res més que la teoria és el feminisme, per a mi, i per això he lluitat tota la vida, és la lluita pels drets humans. Perquè jo sóc una persona humana i tinc els mateixos drets, igual que tenen els que venen de fora, els que són diferents, etc, etc. Per tant, no entro dins en este... Queda feina per fer. Rosa, gràcies per aquests 45 minuts de distàncies curtes que s'han fet també curts, no? Perquè no he pogut parlar de la poesia, que suposo que deu ser un espai de retrobar-te en tu mateix després de tants anys de lluita. Sí. Gràcies i a seguir treballant. Mentre es pugui, sí. Gràcies a vosaltres.